Et costa parlar davant de molta gent? T'agrada la imatge que transmets quan parles en públic? Domines la comunicació a través de les tecnologies digitals? En aquest llibre, L'oratòria a l'abast de tothom, t'oferim un conjunt d'estratègies fàcils d'aplicar a la teva vida quotidiana i professional. I descobriràs els recursos d'oratòria que més encaixen amb el teu tarannà per comunicar-te amb eficàcia i naturalitat. I si ja ets de les persones que fas intervencions en públic amb desinvoltura, també hi trobaràs recomanacions per reforçar el teu estil comunicatiu. Els tres autors del llibre, Josep Maria Castellà, Montserrat Vilà i Mariona Casas, et proposem un ventall de recursos d'oratòria senzills i assequibles i combatem prejudicis sobre la comunicació oral, perquè reivindiquem que parlar bé en públic és a l'abast de tothom.